Bona tarda, famílies. Soc el Jordi, director de l'escola. Primer de tot, us voldria donar la benvinguda al nou curs. Com ja sabeu, per aquestes dates és moment de fer les reunions d'inici de curs amb les famílies. Aquest curs, degut a la pandèmia, hem de realitzar les reunions amb un altre tipus de format. Així, la reunió tindrà dues parts. Una primera, que és aquest vídeo que us estem presentant, on intervindran les tutories, els referents i jo mateix explicant-vos una part més genèrica. I una segona part, que serà una videoconferència on podreu preguntar els vostres dubtes a les tutores i referents de les vostres classes. En el cas de P3, com ja s'ha fet la reunió ja fa unes setmanes, només tindreu la part del vídeo d'informació general. Jo us comentaré 3 temes. El primer, el que fa referència a l'escola i al Covid, al coronavirus. El segon, el que fa referència a les novetats del curs. I el tercer, el que fa referència al servei de menjador. Així doncs, comencem pel primer tema, el que fa referència a l'escola i al coronavirus. Com ja sabeu, aquest curs hem fet força canvis, alguns visibles, com les entrades i les sortides, i altres més interns, com és el de l'organització pedagògica del centre. Tots aquests canvis els podeu veure en el pla d'organització del centre, el qual us el vàrem enviar per Dinantia ja fa unes setmanes i que a part teniu penjat a la web de l'escola. Per acabar aquest tema, i tal i com vam fer fa uns dies per Dinantia, volem felicitar-vos perquè ho esteu fent molt bé, tant les entrades com les sortides. Això sí, recordar-vos que heu d'intentar no aturar-vos davant del vostre grup classe quan esteu recollint el vostre fill o la vostra filla. El segon tema que tractaré seran les novetats d'aquest curs. La primera, la comunicació escola-famílies. La pandèmia del Covid ha creat una barrera en la comunicació habitual que teníem entre l'escola i les famílies, així que toca adaptar-nos. És important que distingiu entre les comunicacions que voleu fer a la tutoria i les comunicacions que voleu fer amb els departaments de gestió del centre, ja sigui administració, direcció, secretaria. Pel que fa a l'atenció a les famílies per fer algun tràmit, pagament o consulta, us vàrem enviar per Dinantia i també està penjat a la cartellera del carrer els diferents horaris d'atenció segons el que necessiteu i segons amb qui vulgueu parlar. Per altra banda, si el que voleu és dirigir-vos a la vostra tutoria, us oferim 2 canals. El primer, l'agenda escolar, la qual el nen-nena haurà de portar-la a la mà i oberta per la pàgina escrita el dia que vulgueu notificar alguna cosa. I el segon és un email de tutoria, el qual podeu veure a la pantalla i el qual també us el farem arribar per Dinantia. La segona novetat fa referència a les quotes. Recordeu que, excepte P3 i les noves incorporacions, totes les famílies teniu un descompte del curs passat si és que estàveu al corrent de pagaments. Pel que fa a la forma de pagament, teniu 2 possibilitats. La primera, fer un ingrés bancari o transferència. Fa uns dies us vàrem facilitar el compte per Dinantia. El segon, en efectiu o targeta a l'escola. Recomanem, per la seguretat de tothom, fer ingrés bancari o transferència. La tercera i última novetat fa referència als canvis de metodologia, és a dir, a com aprenen els vostres fills i filles amb aquesta nova realitat. Abans de tot, és important entendre 2 conceptes claus. El primer, els grups estables, és a dir, els grups bombolles que estan formats per la classe i per 2 mestres, que són bàsicament el tutor i el referent. El segon, la sectorització dels espais. Cada grup estable s'ubica en un espai fixe. Els pocs espais comuns que es comparteixen són desinfectats constantment pel servei de neteja que està a l'escola durant tot el dia. Pel que fa a les metodologies, comentar-vos que tot segueix igual que els altres anys, excepte els ambients, educació infantil i la plàstica a primària, on els grups deixaran de barrejar-se amb els altres grups. El tercer tema és el de servei de menjador. Les novetats en aquest sentit són 2. La primera, la contractació d'un telèfon exclusiu per temes de menjador del dia a dia. Us atendrà la coordinadora, la Iman. El telèfon us el facilitarem més endavant per Dinantia. La segona són els pagaments. Aquest curs, cada mes,
us arribarà per Dinantia el que heu de pagar de menjador. A part de la domiciliació bancària o el pagament a l'escola, aquest curs tindreu també el compte corrent del menjador on podeu fer l'ingrés o transferència. Si alguna família està interessada en domiciliar el rebut de menjador, només cal que passeu pel despatx en horari d'administració per emplenar el full pertinent. Per acabar la meva part, m'agradaria recordar-vos altres aspectes importants. És molt important, ara més que mai, tenir la vostra documentació actualitzada. Retorneu, si encara no ho heu fet, el plec de documentació el més aviat possible. Recordar-vos també que a primària cal que els infants portin una ampolla d'aigua individual i mascaretes de recanvi. Per altra banda, aquest curs, per celebrar els aniversaris, no podreu portar res per compartir des de casa. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i seguidament us deixo amb les vostres tutores i referents que us explicaran aspectes més concrets de cada curs. Gràcies. Equip de mestres de la comunitat de mitjans. Benvinguts i benvingudes. En aquesta part de la reunió, cada tutora i referent del grup del seu fill o filla us farem la presentació dels aspectes que cal tenir presents al llarg del curs. En primer lloc, us presentem l'equip de mestres de la comunitat de mitjans, on apareixem les tutores, les referents i les especialistes de cada matèria. Som la Sara i jo mateixa la Patri, i serem la tutora i la referent de tercer al llarg d'aquest curs. Calendari escolar. En aquesta imatge us presentem el calendari escolar, on apareixen els dies d'escola i els festius d'aquest curs. Aquesta informació apareix també al web de l'escola, així que podeu tenir-hi accés sempre que vulgueu. És transversal. Pel que fa a l'eix temàtic que l'escola escull cada curs per treballar de forma transversal en totes les matèries i nivells, aquesta vegada s'ha triat les tradicions catalanes. Així que al llarg del curs ens endinsarem en totes les tradicions que ens envolten i coneixerem una mica més, a través de diverses activitats i propostes, les costums pròpies de la cultura catalana. Treball per racons. A la comunitat de mitjans treballem per racons d'aprenentatge. Això consisteix en que a l'aula es presenten diverses propostes de treball de llengua, matemàtiques i medi i l'alumnat escull quina vol començar a realitzar. Quan n'acaba una, ell mateix, després de la supervisió de la docent, registra la tasca elaborada i continua per una altra proposta. A la imatge veieu un exemple d'un dia de treball per racons on cada espai l'alumnat està realitzant una tasca diferent. Què aprendrem? A tercer, aquest curs de matemàtiques, aprendrem la numeració fins al 9.999, les unitats de miler, les taules de multiplicar, els angles, els cossos geomètrics, les unitats de mesura bàsiques i la iniciació a les equivalències d'unitats. De llengua aprendrem a llegir un text amb l'entonació adequada i respectant la puntuació. Aprendrem a escriure textos de diferents tipologies textuals. També aprendrem l'estructura de l'oració, els temps verbals simples, l'apòstrof i el reconeixement de l'accent gràfic. Deures. Cada divendres portaran deures a casa, dins de la carpeta. Els dilluns caldrà retornar-los fets. Apuntarem a l'agenda les feines que han de fer a casa. Atenció a la diversitat. Pràcticament tots els matins hi ha 2 mestres a l'aula, per atendre millor les necessitats dels grups. Material d'aula. A l'aula tenim material socialitzat, llapis, gomes, colors, fulls... No cal portar tots de casa. Esmorzar saludable. Cal portar sempre esmorzars saludables, entrepà o fruita. Els dimecres, recordeu que és el dia de la fruita. Projectes de l'escola. A l'escola duem a terme diferents projectes, com són l'hort urbà i l'espai C. L'hort el tenim instal·lat a la terrassa i els encarregats de mantenir-ho són els i les alumnes de tercer. Així i tot, és un projecte d'escola i tots els alumnes passaran en algun moment per l'hort per poder veure'l i saber com funciona. També tenim el projecte de l'espai C, que consisteix en el fet que deixem un espai a l'escola a un artista i aquest dedica unes hores a ensenyar els seus projectes als alumnes. Van passant en grups reduïts. Sortides escolars. Aquest curs, si la situació ens ho permet, farem sortides i per tal que els nens i nenes les puguin fer, és molt important que signeu l'autorització i tingueu la T16. Si no la teniu, us podem donar la documentació per tal que la pugueu tramitar. Dinantia. Per tal d'aconseguir una relació fluida, ràpida i eficaç amb les famílies, l'escola utilitza l'aplicació Dinantia. És gratuïta i cal tenir-la activa per rebre les informacions. Documentació anual. Durant el mes de setembre hem anat entregant documentació als alumnes.
Cal omplir-la correctament i retornar-la a l'escola el més aviat possible. Entrevistes individuals. Aquest curs farem entrevistes individuals online. Les famílies poden demanar dia i hora als mestres. En principi seran els divendres a les 12:30. Celebració de les festes i aniversaris. Encara no coneixem el protocol Covid-19 per celebrar festivitats. Quan surti publicat, ho comunicarem. Pel que fa als aniversaris, aquest curs no es poden portar galetes per compartir. Famílies delegades. És important comptar amb la col·laboració de 2 famílies de cada classe per fer d'enllaç entre les famílies del grup classe i l'escola o la tutora. Aquestes 2 famílies delegades s'encarregaran de traspassar informacions i comunicacions vàries. Xarxes socials. Podem tenir tota una panoràmica de l'Escola Francesc Macià, dels seus serveis, les activitats, etc., a través de les xarxes socials de Facebook, Instagram, Twitter i la pròpia pàgina web de l'escola. Un ampli ventall amb el que gaudir i conèixer a fons tot el que es fa. Grup de tercer. El grup de tercer ha començat molt content el curs i tenen moltes ganes i il·lusió per aprendre, amb nous reptes i amb els quals aprendrem moltes coses. Fins aquí la reunió i tot el que us volíem explicar. Si algú té alguna pregunta, aquest dijous a la tarda farem una videotrucada per resoldre aquells dubtes que pugueu tenir. Us farem arribar l'enllaç. Gràcies i fins aviat.